sembla, començarem ja amb aquest webinari, el que tenim ara preparat per ara a les 12, creació de videocaptures de pantalla i com posar veu en un PowerPoint. Comento, com fem sempre, al principi, ho faig molt ràpid, d'acord? Perquè si suposo que ja heu assistit a algun d'aquestes formacions que estem fent aquests dies, al campus virtual ara tenim aquest espai d'aquí, de webinari stack, que quan hi accediu el que teniu és tota la informació relacionada amb aquests webinaris que estem fent, des de veure quin és el proper webinari, amb la data, el dia i l'hora que es farà. Després aquí, això sí que és important, és on trobareu les enquestes disponibles, tant per, fixeu-vos que estan separades per PDI i per PAS, que s'activaran doncs, a les 12:40 i que estaran actives fins una hora després de que acabem, d'acord? Fins a les 2. I després, bé, aquí teniu programació setmanal, que és també on tenim una miqueta l'agenda de tota aquesta setmana. Important, la secció que està de llistat de webinaris i materials de suport. Aquí el que tenim és tota la llista de webinaris, tant els que estem fent com els que ja s'han fet, que ja, de moment ja no estem repetint, o que potser han tingut solament una edició, i que trobareu, estan aquí tots llistats, i a més, no solament la descripció, sinó que també trobareu la informació relacionada amb cada un d'ells, d'acord? I fixeu-vos, aquests dies també el que estem fent és ja publicant els vídeos d'enregistrament d'una de les sessions. O sigui, aquí trobareu tota la informació relacionada a tots aquests webinaris. Em torno cap endarrere per mostrar-vos també aquesta última secció d'aquí de guies per l'activitat docent i l'avaluació a distància. Aquí el que tenim són bueno, aquests tres enllaços. Com a important, vaig una miqueta ràpid perquè suposo que ja us ho hem explicat més d'un cop. Orientacions per mantenir l'activitat docent a la distància. Aquí el que trobareu és accedim a la wiki, en el que tenim tota la informació de diferents eines posades en aquestes diferents seccions, comunicació docent-estudiant, publicació de materials i recursos d'estudi, etcètera, etcètera. Com a important, dir-vos que el que veurem ara està ficat aquí, en el bloc aquest, en el bloc número 2, el de narrar un PowerPoint, que és la segona part del que veurem avui, i dintre de la secció aquesta de seqüències de vídeo capturant la pantalla, veurem aquesta primera secció, sense edició posterior. D'acord? D'aquests webinaris n'estem fent dos aquests dies pel que fa a captura de pantalla. Un, que és el que veurem avui, que és una eina molt senzilleta, el que ens permet és fer la captura de la pantalla, tot allò que estem fent en el nostre ordinador, fem la captura i directament ja obtenim el vídeo. D'acord? O sigui, una eina molt senzilla per fer una tasca molt senzilla. I després l'altre, que el teniu aquí també amb eines d'edició, que és el que ens permet és també fer aquesta captura de pantalla permet fer una edició en aquest vídeo que hem enregistrat, d'acord? Que ens permet doncs, posar text, ens permet fer zoom a una de les parts, destacar una de les parts, tallar el vídeo, afegir imatges, etc. Això, des de la secció que hem vist abans dels diferents webinaris, allí trobareu la informació i, a més, un enregistrament d'un dels webinaris que hem fet, per si us pot interessar. Molt bé, doncs llavors, si us sembla, comencem ja. El que farem és, començarem per aquesta, l'eina aquesta de captura de pantalla, sense edició posterior. Quan anem aquí, el que trobem és aquesta guia ràpida, que jo l'obriré, i així ja veiem quina és l'eina que treballarem, que és aquesta que es diu APowerSoft. D'acord? Ara explicarem per què hem escollit aquesta eina de les moltíssimes que hi ha, de captures de pantalla n'hi ha moltíssimes, però hem escollit aquesta per unes raons que ara explicarem. Fixeu-vos que és una guia pas a pas, molt senzilleta, que és el que veurem avui. Per tant, si en algun moment després, quan us hi poseu vosaltres, teniu algun dubte, que no recordeu alguna cosa que hem vist, podeu tornar cap aquí i amb aquesta guia ràpida segur que us en sortireu. Molt bé, accedim a la web de l'eina. D'acord? Me'n vaig cap aquí, en aquest enllaç. Perfecte, ja estem a la web de l'eina. Com us deia, l'eina que treballarem és aquesta d'APowerSoft. D'acord? D'aquestes, com us deia, n'hi ha moltíssimes. I aquesta es pot considerar una eina que és una eina 2.0, amb el que això suposa que tenim, primera, les característiques de l'eina 2.0 és que no cal fer una instal·lació, sinó que treballem directament des del navegador, simplement amb connexió a internet i un navegador ja hi podem accedir, i que habitualment ens ofereixen certes funcionalitats de forma gratuïta. D'acord?
I després hi ha algunes altres que ja sí que ens demanen que passem per caixa i que paguem per el que siguin algunes funcionalitats més avançades. Normalment aquestes eines de captura de pantalla tenen dues limitacions importants, en poden tindre més, però les més destacades són dues relacionades amb la part que és gratuïta, aquestes funcionalitats que ens ofereixen de forma gratuïta. I és per un cantó que ens poden posar una marca d'aigua, una marca d'aigua és el logo de l'empresa o el nom de la companyia, el que sigui, que està visible durant tot el nostre vídeo, això ho hem vist moltes vegades. En aquest cas, la PowerSoft això no ens ho fa, és a dir, que ens fa el vídeo sense que tinguem aquesta marca d'aigua, sense que ens posi la PowerSoft en algun cantó. I després, una altra limitació que també és molt habitual trobar-nos és el que ens limitin la durada del nostre vídeo, d'acord? Ens limiten doncs, que potser siguin uns 30 segons, que sigui un minut i mig. A vegades també ens limiten el que puguem fer potser un vídeo mensual o dos vídeos mensuals i a partir d'aquí qualsevol altra cosa que vulguem de més, doncs hi hem de passar per caixa i pagar. En aquest cas, la PowerSoft no té límit tampoc de la durada que pot tenir el nostre vídeo. D'acord? O sigui que ja solament per aquestes dues raons ja considerem que és una molt bona eina perquè l'utilitzeu i ja veureu, a més, que és molt, molt senzilleta i molt fàcil d'utilitzar. Molt bé, dit això, fixeu-vos que és molt fàcil, que ja des d'un principi tenim aquí el botonet aquest, un cop hi accedim a la URL, a la pàgina de l'eina, tenim aquest botonet d'aquí de començar a enregistrar. Quan li donem aquí, la primera vegada que hi accedim, ens demana fer una petita instal·lació. D'acord? En aquest cas, bueno, ara he vist que justament ara està fent una update, està fent sembla que deu haver alguna cosa nova i està fent aquesta petita instal·lació. Quan accedim la primera vegada, ens demana fer una petita instal·lació, que és res, és una mega i pico, simplement perquè després el navegador tingui aquesta capacitat de poder arrencar el programa. D'acord? Un cop ja ha fet aquesta instal·lació, després ja no ens ho ha de demanar. Quan li donem nosaltres el botonet, simplement ens demana permís perquè el navegador obri l'eina, simplement li diem que sí i ja està. D'acord? Molt bé, ja ens l'ha obert. Llavors, fixeu-vos que el que tenim és aquesta barra de controls, que són les diferents configuracions que tenim disponibles, que ara són les que anirem veient. Doncs, començarem. Fixeu-vos de què tenim diferents seccions. Totes aquestes eines treballen bastant semblant. Les diferents configuracions que tenen a l'hora de començar a fer el vídeo són sempre molt semblants. En aquest cas, el primer que farem és decidir quina és la part de la nostra pantalla que volem enregistrar. Fixeu-vos que tenim la primera opció, que és pantalla completa, o si no m'interessa la pantalla completa, el que després puc fer és escollir la zona tal com a mi em convingui, d'acord? Que seria aquesta, una regió de la pantalla, no la pantalla completa, sinó una regió. Aquí tenim un petit desplegable que el que fa és oferir-nos diferents opcions predeterminats pel que fa a les mides del nostre vídeo. Com a important de saber aquí és que el que ens assegura aquestes diferents opcions, aquests predeterminats que tenim, és que ens ofereixen una relació d'aspecte que és estàndard dintre dels vídeos. És a dir, el que ens ofereix, fixeu-vos, per exemple, aquesta de 720p, que estem molt acostumats a veure-ho tant a YouTube, Vimeo, qualsevol plataforma de vídeo, Netflix, qualsevol d'aquestes estem acostumats a veure quan parlem de la resolució o de la qualitat que té el vídeo que volem veure, utilitza aquest 720p. Això simplement el que ens diu és la mida, la relació d'aspecte que tindrà entre la part horitzontal del nostre vídeo i la part vertical. Però fixeu-vos que aquí el que ens diu és que la part horitzontal tindrà 1.280 píxels per l'alçada que són 720. D'acord? Això ja es considera un vídeo en alta definició. I això el que ens dona és una proporció que és estàndard seguint aquestes propietats d'aquí, aquest 1.280 per 720. Un altre que també és molt habitual és ja saltar a un més gran, que és aquest 1.920 per 1.080, és a dir, 1.920 d'amplada per 1.080 d'alçada. I aquest ja sí que és el que es considera aquest Full HD, aquest 1.080p, que també estem molt acostumats a veure-ho en aquestes plataformes de vídeo. D'acord? O sigui, podem escollir una d'aquestes sabent que aquesta proporció del nostre vídeo serà estàndard o no té per què interessar-me que sigui així. Per exemple, jo escullo aquest 640 per 480 perquè es vegi bé. Es veieu? Fixeu-vos que a mi aquestes línies vermelles són les que m'indiquen la part de la meva pantalla que jo estaré enregistrant. Per tant, tot el que passi dintre d'aquest requadre formarà part del meu vídeo i tot el que està fora quedarà eliminat fora del meu vídeo. D'acord? I jo ara això
puc fer-ho tan gran o petit o donar-li la forma, que sigui més panoràmic, més quadrat, més vertical, simplement arrossegant. Jo agafo, faig clic i arrossego un dels cantons i fixeu-vos que jo el que estic fent és modificant la mida que tindrà el meu vídeo, en definitiva. Jo ara, per exemple, m'interessa que sigui solament la part aquesta que agafa el títol de la pàgina, doncs fixeu-vos que jo puc agafar i que ara el meu vídeo tingui aquest aspecte. A més, quan arrastro, fixeu-vos que just en tinc el ratolí, fixeu-vos aquí dalt, que em marca aquest, no sé si ho veieu, potser ho veieu molt petitet, però a mi em marca les dimensions que tindrà. En aquest cas, ara em marca 864x360. D'acord? El que és segur és que aquest no és una mida estàndard com les que hem vist abans, d'acord? Però potser a mi no m'interessa. Si després és un vídeo simplement per poder fer, per poder mostrar com treballo en un programari en concret o un menú concret que tenim un dubte que es va repetint pels estudiants i vull, doncs mira, això es fa així, fent aquest pas i aquest altre i aquest altre, doncs potser simplement agafant una de les parts de la pantalla i fent un vídeo, encara que no sigui format estàndard, doncs ja em serveix. Sí? Perfecte, doncs jo ara, per exemple, escullo que tingui aquesta mida d'aquí. Una altra cosa que puc fer, fixeu-vos que em surten aquestes fletxetes al mig, el que puc fer és, quan faig clic aquí, puc arrossegar la meva zona, aquesta zona que jo he marcat, per la meva pantalla. És a dir, no cal que sigui la part central, sinó que la puc portar cap a la part superior esquerra, per exemple, deixar-la aquí i que capturi solament el que passa en aquesta zona de la meva pantalla, o el puc agafar i portar cap a la dreta, a la part inferior, on m'interessi. D'acord? Però de moment ho deixo aquí perquè quedi centrat amb el títol. Sí? Fins aquí bé? Aquesta per la part de la zona que jo vull que formi part del meu vídeo. Hi ha algun dubte, de moment, alguna coseta? Tot perfecte, Jordi, de moment. Perfecte, gràcies, Tània. Val, doncs això pel que fa a la zona. Que ja us dic que a la resta de programaris relacionats amb captura de pantalla també tenim primer aquesta part i després ja passem a la configuració d'àudio. Llavors, amb la configuració d'àudio, el que podem dir és, tenim dues opcions. Una, si volem utilitzar un micro, és a dir, utilitzem un micro i mentre estem fent la captura de la pantalla anem explicant tot allò que anem fent. Aquesta és una de les opcions que tenim. I l'altra és el so del sistema. És a dir, el so del sistema ens referim a que tot allò, tot aquell àudio que reprodueixi el nostre ordinador mentre estem fent la captura. Per exemple, imaginem que jo estic navegant, estic fent la captura de la pantalla, estic gravant i mentrestant estic navegant per internet i en algun moment accedeixo a YouTube i li dono el play a un dels vídeos que hi ha. Doncs aquest àudio del vídeo que he donat a reproduir, si vull que formi part de la meva captura de pantalla, doncs també he de seleccionar que m'agafi el so del sistema. D'acord? Per tant, tinc l'opció del micro, tinc l'opció del so del sistema o les dues coses a la vegada, que m'agafi el so del sistema i, a més, el meu micro. D'acord? Això pel que fa al àudio. Vale, faig clic per aquí. I l'altra opció és càmera web. També ens permet, a més del nostre àudio i de la captura de pantalla, posar la nostra càmera web. Això el que fa, ara, bueno, a mi m'ho fa aquest xat perquè l'estic utilitzant al Teams per fer el webinari i llavors detecta que l'estic utilitzant en un altre programa i no em permet utilitzar-la aquí també. Però si no, simplement la seleccionaria amb la càmera que tinguéssim disponible i ens la posaria aquí, en una de les zones, en els típics vídeos també, en els que estem acostumats a veure aquesta captura de pantalla i veure la persona aquí que ens està fent l'explicació en vídeo. D'acord? Això que són les opcions que tenim. Aquesta altra de l'account, aquesta del compte, en el nostre cas, com que estem utilitzant la versió aquesta gratuïta, no ens cal, no necessitem tindre ningú usuari, res. Ja heu vist que simplement accedim a la pàgina, li donem a començar a registrar i ja se'ns obre l'aplicació i no és un requisit tindre usuari ni contrasenya ni res. I ja com a últim, aquests tres puntets el que ens obre són els diferents settings, configuracions, una miqueta més tècniques que podem fer. En aquest cas, com a important, veure que podem treballar sobre els settings que té el vídeo. Però, això ja és una part una miqueta més tècnica. En aquest cas, solament comentar-vos que els que ja estan com a predeterminats, aquest vídeo, el format del vídeo, aquest MP4, i tota aquesta configuració d'aquí relacionat amb el còdec, etcètera, solament dir-vos que ja està superbé, que és un format que també és molt estàndard, que podrà ser reproduït a qualsevol lloc. Si ens l'acceptaria en cas que volguessin després publicar plataformes de vídeo, no hi hauria problema perquè ens la reconeixeria. Després, el campus virtual
és un format de vídeo que també es reprodueix directament, o qualsevol reproductor de vídeo el reconeixeria i ens el reproduiria, d'acord? O sigui que solament dir-vos que no cal que patiu, que ja el que tenim com a preset ficat ja ens anirà molt i molt bé. Perfecte, cancel·lo aquí i ja està, ja tindríem tota la part prèvia, tota la part aquesta de configuració abans de començar a enregistrar. O si teniu algun dubte fins aquí. En principi tot bé, Jordi, gràcies. Vaja, tu. Perfecte, doncs ja ho tenim configurat. Ara, doncs molt fàcil, tenim aquest botó aquí de començar a enregistrar, li donem aquí a enregistrar, ens fa un compte enrere, 3, 2, 1, i ara tot allò que està dins del meu requadre és el que s'està enregistrant. Això significa que jo puc anar baixant, es veurà com jo estic baixant, es veuria si, per exemple, jo clico a qualsevol enllaç, qualsevol cosa que tingui aquí. D'acord? Hem d'entendre aquest programari de captura de pantalla com si fos això, una navalla suïssa de dintre del vídeo. Qualsevol cosa que jo tingui dintre d'aquest requadre formarà part del meu vídeo, és a dir, que ens serveix per qualsevol cosa. Podria ser treballar amb qualsevol programa que m'interessi, qualsevol programa específic, navegar per internet, a la nostra aula del Moodle per explicar com funciona qualsevol activitat, el que sigui. Qualsevol cosa que mostrem queda enregistrat. D'acord? Fixeu-vos que ara la meva barra se m'ha convertit en aquesta petita barra aquí que em mostra el temps i tinc aquests dos controls, el de pausa. Jo aquest, quan faig la pausa, en realitat no he tancat el meu vídeo, diguem. O sigui, simplement l'he pausat, l'he ficat en pausa per poder revisar el que m'interessi, obrir qualsevol altre programa per continuar, o fins i tot, fixeu-vos que el que em deixa és, amb les línies que hem vist abans, amb les fletxes que hem vist abans, puc agafar i desplaçar aquesta zona tal com hem fet abans. Però ara, durant el vídeo, és a dir, si ara jo dic, fins ara m'ha interessat la part central, però ara vull que m'enregistri aquesta part d'aquí. Doncs la deixo aquí i li dono el play per continuar l'enregistrament. I ara m'està continuant el meu vídeo, però d'aquesta zona d'aquí. Jo la podria baixar i després veurem com el que m'està fent és agafant aquesta part d'aquí. Jo el que puc fer també és un altre cop aturar-ho, o sigui, pausar-ho i desplaçar com m'interessi. Torno a deixar aquí al mig. Puc desplaçar el vídeo cap a un cantó i cap a l'altre, o sigui, la meva zona cap a un cantó i cap a l'altre. El que ja sí que no em deixa fer és modificar la mida del meu vídeo. També és lògic, és a dir, el que jo ara no podria fer és que el meu vídeo vagi canviant de format, ara sigui panoràmic, ara sigui vertical, ara no, faci l'efecte aquest acordeón que em va canviant. Això ja sí que no t'ho deixa fer. Un cop has decidit i has començat a enregistrar amb aquesta mida, la mida, o sigui, la relació d'aspecte entre l'alçada i l'amplada sí que es mantindrà. El que puc fer és resituar la meva zona en la que estic enregistrant. D'acord? Doncs ara, si el donés aquí, seguiria i ara amb aquesta part d'aquí de la pantalla. Perfecte. Imaginem ara que ja hem acabat, que ja hem enregistrat tot allò que volíem. Doncs el que puc fer ara sí que és aturar-ho. Amb l'estop aquest d'aquí, ho aturo. I ara sí que el que he fet ha sigut tancar el meu arxiu. Fixeu-vos que ja, superràpid, ja m'ha mostrat. El que estic veient aquí és un previ del vídeo que jo he enregistrat. Fixeu-vos, si jo li dono el play, aquí va corrent el temps del meu vídeo i tot allò que he fet amb el meu ratolí, quan he estat baixant per aquí, es veurà com clico en aquest enllaç, m'obre el vídeo, etcètera, etcètera. D'acord? O sigui, tot allò que he fet. Fixa, ara anirem a buscar en el moment en el que jo he canviat. Fixeu-vos que ara, aquí, el que estem veient és la part superior esquerra, que és on hem desplaçat abans. O sigui que el vídeo m'ha continuat just en aquest punt d'aquí. I ara, un altre cop, estic a la part central. D'acord? Ja està, ja tinc el meu vídeo. I com us deia, aquesta eina és molt fàcil, molt senzilla, que és la part bona que té, però també el desavantatge que té és que ara jo no puc fer una edició d'aquest vídeo. O sigui, aquest vídeo ja el tinc fet així, d'aquesta manera. Tot el que jo he anat fent em queda de forma seqüencial en el meu vídeo. L'únic que em deixa fer, l'únic que em permet és retallar una mica la part del davant i la part del darrere del meu vídeo. Fixeu-vos que aquest triangulet que tinc aquí, així en color blau, el que puc fer és clicar i desplaçar-los. I això el que estic fent és retallant la part del principi. És a dir, ara el que estic fent és tota aquesta part gris quedarà fora, eliminada del meu vídeo, i el meu vídeo començarà aquí, en aquest punt, on està el triangle. Llavors el meu vídeo serà tota aquesta part d'aquí,
I jo ara puc fer el mateix per la part de darrere. Imaginem que des de que jo he acabat tot allò que volia mostrar fins que aturo el meu vídeo, doncs hi ha alguns segons en els que els vull evitar, que no els necessito. Doncs puc agafar aquest triangle per darrere, el desplaço els segons que a mi m'interessin. Doncs mira, fins aquí. D'acord? I el que tinc és, aquesta part del meu vídeo està eliminada, la part del darrere del vídeo està eliminada i el meu vídeo és justament aquesta part blava que tenim aquí, d'un triangle a l'altre. D'acord? Ja està. És l'únic que puc fer com a edició, entre comilles, del vídeo. Puc retallar part del principi i del final. Què no puc fer? La part del centre. No? Imaginem, per exemple, aquesta part d'aquí que s'estava carregant el vídeo i que ha trigat, que tinc aquesta part negra fins que l'ha carregat, doncs tota aquesta part d'aquí, si m'interessés eliminar-la, des d'aquí ja no podria fer-ho. Ja me n'hauria d'anar en algun editor de vídeo, ficar aquest enregistrament que acabo de fer i llavors allí retallar-lo. O utilitzar l'altra eina que us comentava al principi. D'acord? Aquesta és la PowerSoft, l'eina senzilleta, però després dels altres webinaris que hem estat fent, hi ha un que es diu Active Presenter, que és el que permet fer l'edició posterior, que allí sí, que sí que ens permet també retallar les parts centrals, a més de tot el que he comentat, afegir textos, etc. Aquest simplement és això. Puc retallar principi i final, però la part del centre tal com la tenia. Sí? Molt bé, doncs ja ho tinc, ja he retallat les meves parts. Ara l'únic que he de fer és, fixeu-vos aquesta icona en forma de disquet, quan jo li clico, em pregunta què és el que vull fer. Si vull utilitzar aquest vídeo per fer un GIF o si el que vull és enregistrar en format de vídeo. Jo li dic que m'ho guardi com a vídeo. Ja està, ja m'ho ha fet. Ara el que faré serà que m'obri la carpeta que el conté i veurem que el que m'ha fet ha sigut un arxiu de vídeo, aquest d'aquí. Un arxiu de vídeo que és un MP4, que us comentava abans, un arxiu superestàndard que qualsevol reproductor, el campus virtual, YouTube, si ho fico al meu OneDrive però després compartir-ho, també m'ho podrà reproduir, qualsevol programari o entorn que ja estigui preparat per reproduir vídeos, me'l reconeixerà sense problemes. D'acord? En aquest cas, jo el que estic fent és obrir-lo amb l'VLC, que és el reproductor aquest del Conito, que també recomanem, perquè és open source i també funciona molt bé i obre tot tipus d'arxius. I fixeu-vos que aquí ja tinc el meu vídeo. D'acord? Fixeu tot el que jo he anat fent, les diferents parts. Vaig saltant ràpid, eh? Aquí, que estic a la part superior esquerra, el meu ratolí es veu, etc etc. Així de fàcil. Val? Ja tinc el meu vídeo, que ja el podria compartir, ficar al campus virtual, el que a mi m'interessi. Ja està. Així de fàcil. Perfecte, doncs això pel que fa a la PowerSoft. Si teniu dubtes, i si no, saltarem ja a la segona part, que és la del PowerPoint que us comentava. Sí, Jordi, mira, la Laia pregunta que quina és la durada màxima que pot tenir un vídeo amb aquesta versió gratuïta. En principi, que jo sàpigui, no hi ha límit. És una de les avantatges que té. Molts altres el limiten el que dèiem al principi. Limiten potser 30 segons, un minut i mig. Aquest, que jo sàpigui, no té ningú límit. I tu pots ficar en registrar i t'enregistra sense problema fins que tu l'aturis. O mentre tinguis capacitat a l'ordinador. O sigui, això és una eina molt senzilleta i important també això que no et fica la marca d'aigua al vídeo, per tant, molt, molt recomanable. Genial, perfecte. Jordi. No hi ha més preguntes. Perfecte, gràcies. Doncs vinga, tanquem ja la PowerSoft. Tanquem aquesta també, per aquí podem tancar-lo. Perfecte, doncs ja ho tenim. I saltem a la segona part, la que dèiem de narrar un PowerPoint. Això és la guia. Ah, no, mira, estic aquí a la wiki. Perfecte. I així també ja us ensenyo des d'aquí. La wiki aquesta, bueno, suposo que també ja la coneixeu perquè ho hem repetit mil i mil cops durant aquests dies i els webinaris, etc. Si no, també des del curs Webinaris Tag, on hi ha la llista dels diferents webinaris que estem fent, també teniu l'enllaç. I si no, aquí. Recordeu que això està orientacions per mantenir l'activitat docent a la distància. I, si no, també hi podeu accedir des del mateix campus virtual a la secció aquesta d'ajuda. Veus que tenim tota la llista de guies que estem fent aquests dies, des de l'avaluació TFG-TFM, i el que estem veient nosaltres és aquest d'activitat docent a distància. D'acord? Aquest que us fa és portar-vos, repeteixo, un altre cop aquí a la wiki aquesta, i ara el que veurem de la secció publicació de materials i recursos d'estudi és el narrar un PowerPoint. Em vaig cap aquí
I en aquesta secció el que tenim és diferents videotutorials. Tallem aquí el narrant PowerPoint des de Windows, des de macOS, la guia ràpida, molt semblant també a la que hem vist abans de la PowerSoft, i com pujar el vídeo a l'aula virtual. És un vídeo que t'explica, un cop ja tinc el meu vídeo, com el poso a disposició dels estudiants a dintre del campus virtual. Aquí, com a cosetes importants, fixeu-vos primer que hem separat aquests vídeos pel que fa Windows i Mac, perquè ens hem adonat aquests dies que hi ha diferències entre les versions. Tot i que és la mateixa versió del programari, ens hem trobat que hi ha diferents opcions o en algunes d'elles algunes mancances o que les funcionalitats que té estan ubicades en altres llocs, depenent de si utilitzem Windows o utilitzem Mac. Llavors aquí ho tenim separat. Ara, durant l'explicació, anirem comentant també aquestes diferències. I després la guia ràpida. Que també, de la guia ràpida, comentar-vos que aquesta guia està feta, sobretot per les captures de pantalla, està feta amb el PowerPoint que està instal·lat als ordinadors de la universitat. D'acord? I també ens hem adonat que hi ha diferència entre aquesta versió que està instal·lada allí i la versió que tenim disponibles nosaltres per instal·lar a dispositius personals. D'acord? Sabeu de què? Per ser part de la comunitat universitària de la URB tenim fins a 5 llicències de l'Office 365 que podem instal·lar a dispositius propis i personals. Llavors, tot i ser la mateixa versió, ens hem trobat que hi ha diferències entre la que està instal·lada allà i la que es podem instal·lar als ordinadors personals. Però vaja, que no canvia molt i que els passos importants el podreu seguir sense problema. Tot i així, ara, com que ho farem amb la versió que podem instal·lar als ordinadors personals, veurem les dues. Un cantó, la guia, tal com està feta amb els ordinadors d'allà de la URB, i si no, la que podem instal·lar a les nostres propis, tal com ho farem ara. Perfecte, doncs vinga, anem. Jo tinc obert aquí el PowerPoint, un PowerPoint d'exemple. A veure si vol o no vol. A veure, li està costant això. Ara sembla que m'està obrint. Vale. Perfecte. Veieu ara el PowerPoint, veritat? De moment, bueno, el PowerPoint tal com el coneixeu. Sí, Jordi. Vale. Vale, perfecte, gràcies. Bé, la idea ara és el que, si nosaltres ja tenim un PowerPoint, que ja l'hem treballat o que és una eina que ja coneixem i que ens va molt bé per preparar diferents diapositives, el que farem és ara crear un vídeo a partir d'aquest PowerPoint. És a dir, el que podem fer, veurem de què podem afegir àudio, associar àudio a cada diapositiva i fins i tot també si interessa el vídeo amb la nostra webcam per després convertir-ho en format vídeo. D'acord? Llavors, per fer-ho, el que fem és, dintre dels menús que tenim, ens anarem a presentació con diapositives. En aquest menú d'aquí, de les opcions que tenim, escollim aquesta de gravar presentació con diapositives. Quan jo clico aquí, el que fa és, em dona dues opcions. Una, que és gravar des de la diapositiva actual o gravar des del principi. És a dir, jo podria estar, per exemple, seleccionada la diapositiva 5 o 6 i dir que comencem a registrar des d'aquesta diapositiva 5 o 6, que les altres ja les tinc fetes o no m'interessa ficar àudio o vídeo, per tant, les evito. Jo en aquest cas el que faré serà gravar des del principi. I quan dono aquí, el que fa és em canvia l'entorn, aquest entorn que ja és el més conegut per tots, i em salta a un entorn gràfic diferent. Aquí el que tenim és, per un cantó, la diapositiva a la part central, la diapositiva a la que em trobo, i després, eines importants que tenim, fixeu-vos aquí a la part inferior dreta, el que em dona són opcions de si vull activar o desactivar el micro, que entenem que com a mínim el micro sí que ens interessarà fer-lo, perquè ens interessa fer el vídeo mentre fem l'explicació a través del micro, i també activar o desactivar la càmera. D'acord? El mateix jo no li dono perquè a l'utilitzar-la pel Teams també em pot crear conflicte i em tanca el programa. Però això simplement és que després jo tinc la meva càmera que me la col·loca aquí, però que després ho veurem perquè tinc un exemple després d'una de les diapositives, que després ho podem desplaçar on ens interessi, fins i tot fer-ho més gran, més petit, com vulguem. Però ens permet treballar amb el micro, treballar amb càmera. Però aquí ja sí que tenim la primera diferència entre la versió de Windows i la versió de Mac. La versió de Windows em permet l'ús de la càmera, a la versió de Mac no m'ho permet. Únicament m'enregistra la part de micro, però
l'opció de càmera no hi és. D'acord? O sigui, això, si hagués de ser per vosaltres, treballeu amb Mac i és imprescindible que també hi hagi la part de vídeo, hauríeu d'utilitzar alguna altra eina o utilitzar la Power Software com hem vist abans i ficar de fons les vostres diapositives en passe de diapositives i mentre aneu passant aneu capturant la pantalla i podeu ficar la vostra càmera. Però com a PowerPoint com a tal, amb Windows sí, amb Windows, amb Mac no tenim aquesta opció, d'acord? Principal diferència i la més important potser de les que veurem. Val, què més dir-vos d'aquí? Comentar-vos que mentre fem l'enregistrament del vídeo, el que ens fa són agafar-nos vídeo, o sigui, la càmera si l'hem seleccionat, l'àudio, i a més també el que fa és registrar el temps que passem a cada diapositiva. És a dir, si jo aquí m'estic durant 3 segons amb aquesta diapositiva fent alguna explicació, després quan canviï, en el meu vídeo aquesta diapositiva es veurà durant 3 segons. Si a l'altra diapositiva jo canvio de diapositiva i en aquesta m'estic 25 segons, doncs en el meu vídeo aquesta diapositiva serà visible durant 25 segons. D'acord? O sigui que el que fa és treballar pels dos cantons. Per un cantó gravo la imatge, gravo la càmera i l'àudio, però a més també el temps que jo passo a cada diapositiva. Important també dir-vos que el ratolí no queda enregistrat. És a dir, tots aquells moviments que jo faci amb el ratolí mentre estic gravant no es mantenen. Les eines que ens donen són per un cantó, fixeu-vos aquí baix que el que tinc és el llapis aquest, que jo doncs, puc seleccionar el color que jo vulgui, i marcar una de les parts. Això sí que queda enregistrat, això sí que es veu. O puc agafar el marcador aquest d'aquí, seleccionar el color que vulgui, i també doncs, aquest és el marcador aquest com per fer subratllat. D'acord? Això també queda visible. De fet, ara ho deixaré perquè després ho veiem. D'acord? Opcions que tenim. Llavors, ara, si us sembla, ja el que faig és començo a gravar. Fixeu-vos aquí dalt tenim els controls. Li dono a gravar. Em fa el compte enrere, igual que hem vist amb l'altre. I ara ja està enregistrant. D'acord? Fixeu-vos que aquí ja m'està calculant el temps. Ara jo el que faria simplement és anar passant diapositives i com us dic, s'enregistra el temps que estic a cada diapositiva i en aquest cas m'està gravant també la meva veu. I una cosa molt important també que heu de tenir en compte és que després veurem com cada àudio que estem utilitzant, o vídeo en el cas que utilitzem també, queda associat a una diapositiva en concret. És a dir, ara tot això que estic dient quedarà associat amb un format àudio en aquesta diapositiva. Llavors és important entendre que cada cop que nosaltres passem de diapositiva, el que hem de fer és un silenci, perquè si no, entre el pas aquest, encara que sigui no arriba ni al segon, però el pas entre una diapositiva i l'altra, l'àudio es talla durant el temps aquest del que passa a diapositives, perquè entenem que un àudio està associat a la diapositiva i després l'altra diapositiva té l'altre àudio associat. Per tant, hi ha un moment en el que hi ha un tall de l'àudio. Per tant, simplement el que hem de tindre molt clar és que el que hem de fer és jo m'estic en aquesta diapositiva, faig la meva explicació, quan he acabat faig un silenci, passo a la diapositiva i quan ja està carregada puc continuar fent l'explicació. D'acord? Simplement que ho tingueu en compte això, que al moment de passar a la diapositiva hi ha un petit tall d'àudio. I ja està, simplement vaig passant diapositives, vaig marcant el que a mi m'interessi, etcètera, etcètera. Fixeu-vos que com a opcions també que tenim ara, la part d'enregistrament em marca la pausa, és a dir, jo aquí podria pausar i simplement el que he fet ha sigut pausar el meu enregistrament i quan li torno a donar, continuo des del punt en el que estava o directament ja detener. Llavors això que fa és, li dic, va, ja he acabat d'enregistrar tot allò que volia i ara el que puc fer ja directament és tancar aquesta finestra. Me'n vaig aquí a la part superior dreta, on tinc la X, la tanco. I ja tornem un altre cop a aquest entorn que ja coneixem del PowerPoint. I ara fixeu-vos que la meva diapositiva, la número 1, tinc per un cantó la marca que jo he fet abans aquí, tinc també el marcador que he subratllat aquí, i fixeu-vos però que a més són objectes que són a part, o sigui que ho tinc com en capes. Jo ara això ho puc agafar i dir, doncs mira, això no m'interessa, doncs ho trec, ho puc eliminar. O això d'aquí tampoc, puc treure també. O sigui, són objectes a part. De moment encara no tenim el vídeo fet, sinó que de moment el que tenim és tots aquells objectes que jo he anat utilitzant se m'afegeixen a la meva diapositiva. I fixeu-vos que la part d'àudio me la marca amb aquesta icona d'aquí. És una icona en forma d'altaveu
I això m'indica que aquesta diapositiva té un àudio associat. Quan em fico damunt, fixeu-vos que em dona l'opció de reproduir. Jo li dono, però vosaltres no estareu escoltant, perquè no estic compartint l'àudio de l'ordinador, però jo m'estic escoltant tot allò que he dit mentre estava en aquesta diapositiva. D'acord? I ho tinc. Fixeu-vos que si jo salto diapositiva, en aquesta d'aquí també tinc un altre àudio associat. D'acord? O sigui, cada diapositiva que jo he estat parlant, doncs tinc el meu àudio associat. I tinc una mostra més a baix, a partir d'aquí. Vale, aquí fixeu-vos a l'exemple que us comentava abans. Si a més de la meva, del meu micro selecciono també la càmera, el que em queda és això. Tinc aquí el meu vídeo, fixeu-vos que jo ara puc reproduir, i em reprodueix l'àudio i em reprodueix el vídeo que havia fet abans. I com us deia, que és com un objecte més, com una capa més que tinc per damunt, que això ho puc desplaçar i ubicar on a mi m'interessi, ho puc fer més gran, ho puc fer més petit, el que jo vulgui. D'acord? O sigui que ho treballo com a part. Molt bé. Algun dubte fins aquí? Alguna coseta? Tot en ordre, Jordi. No hi ha dubtes pel xat. Perfecte. Perfecte. Doncs, un cop ja estem en aquest punt, podem veure que això ens pot servir per dues coses. Per un cantó, jo el que tinc ara és un PowerPoint, d'acord? Un PPTX, un format PPTX, amb tots aquests objectes associats a cada diapositiva. Si jo ara això ho guardo com a PowerPoint i ho faig arribar a qualsevol altra persona, aquest arxiu el podrà obrir, sobretot si de la comunitat universitària, que tindrem la mateixa versió del PowerPoint, el podrà obrir i podrà fer exactament el mateix que estic fent jo. Podrà agafar aquest àudio, reproduir-lo, si no li agrada el podrà eliminar, etcètera, etcètera. Llavors això, per exemple, per si hem de fer alguna presentació o algun vídeo de forma col·laborativa, doncs també funciona molt bé, perquè diré, mira, jo faré la locució de la diapositiva 1 fins a les 5 i l'altra persona, doncs a partir de les 6 fins a la 10, per exemple. Doncs jo ja tinc les meves fins a la 4 aquí, doncs a partir d'aquí l'altra persona pot començar a enregistrar la veu a partir d'aquí. I després, quan fem el vídeo, cada una d'aquestes diapositives s'escoltarà la veu de la persona que l'ha fet. Llavors, aquesta és una forma de treballar, de que jo passo PowerPoint i l'altra persona pot editar-lo exactament igual que ho estic fent jo. Això és una opció. I l'altra opció és la de fer vídeo. És a dir, jo ja ho tinc tal com a mi m'agrada, jo el que puc fer és, me'n vaig a, aquí a Archivo, me'n vaig a Guardar Como, i fixeu-vos que ara aquí on em demana on ho vull enregistrar, on ho vull guardar i quin nom vull del meu document, aquí em dona, de forma predeterminada, em diu guardar-ho com a PowerPoint, que és la versió que estàvem comentant ara. Però jo tinc aquí un desplegable que de totes les opcions que tinc n'hi ha una que és vídeo MP4. D'acord? Aquest punt MP4. Si jo selecciono aquest vídeo MP4, el que li estic dient és que tot això que he fet m'ho passes a format vídeo. Li dono aquí a guardar. Bueno, em diu que en aquesta carpeta ja tenim un arxiu exactament igual d'altres webinaris que hem estat fent. I ara ja me l'està fent. Fixeu-vos que ara aquí baix, a la barra, em fica creando el vídeo, i aquest és el nom que jo he donat a l'arxiu, .mp4. I recordo un altre cop el de l'MP4 com un estàndard ara mateix per poder ser reproduït a qualsevol lloc. I aquí al cantó tinc una barra de progrés en el que em va indicant el temps que està fent aquesta codificació. Que ja us dic d'entrada que és lent, d'acord? Que em dic una paciència perquè va ser ritme. Fixeu-vos que ara ha començat a pujar. O sigui, aquí ens va marcant la barra de temps, però que va al seu ritme, em tindrà paciència. Però un cop acabi, ja en aquella carpeta em trobaré un arxiu .mp4 amb tota aquella explicació que jo he fet. Sí? Coses importants. Evidentment tindré, el que us deia, cada diapositiva, amb el temps que està a cada diapositiva, amb el seu àudio, amb el seu vídeo associat, i si després a partir d'aquí, imaginem que a partir de la 11, jo ja no, bueno, encara tinc alguna cosa associat, encara tinc algun vídeo, algun àudio, a partir d'aquí jo ja no tinc res. D'acord? Fixeu-vos que aquí ja no tinc la icona de l'altaveu. I tinc aquí una diapositiva més. Si això d'aquí, el que fa el PowerPoint, entén que aquestes diapositives també les vull afegir, encara que no tinguin ni àudio ni vídeo, ni hagi dit quanta estona vull que estiguin visibles, i el que m'ho fa és com un passe de diapositives. Cada una d'aquestes, si no m'equivoco, sembla que està visible durant 5 segons. I simplement mostra aquesta durant 5 segons, salta la següent durant 5 segons, i el meu vídeo queda així d'aquesta manera. Es veu la imatge durant 5 segons, 5 segons, etcètera, etcètera. D'acord?
Si això no vull que passi, el que he de fer és agafar d'aquí fins al final i eliminar totes aquestes diapositives i, per tant, el meu vídeo serà solament fins aquí, que jo he fet la meva explicació. D'acord? Val. Aturo això per comentar-vos una altra cosa també relacionada amb les diferents versions. Això ho aturo aquí, ho cancel·lo. I ara, una altra diferència que hem trobat aquests dies pel que fa a la versió entre Windows i Mac, o fins i tot entre, dintre de Windows, però diferents versions, que no s'utilitza la mateixa versió que tenim disponible a la URB, dir-vos que si no trobeu aquesta opció de guardar com, i aquí el desplegable MP4, on ho tindreu és aquí a l'opció d'exportar. D'acord? Per exemple, en Mac, doncs està aquí, exportar, i surt alguna cosa molt semblant al que teníem allà. Ho surt on afegir el nom i després diferents opcions a l'hora de convertir el vostre document, com hi ha PDF, per exemple, però també teniu el desplegable i allí ja sí que surt el .mp4. Llavors, o sigui, la diferència està en què la trobeu o a guardar com o ho trobeu a exportar. D'acord? Perfecte, doncs amb això tindríem tot el que teníem ja previst explicar-vos. Si teniu algun dubte o algun comentari o alguna coseta, doncs ara és el moment. De moment al xat no hi ha cap pregunta, Jordi. Ja els hi passo també l'enllaç a la sala de webinaris, a l'espai de webinaris, perquè tinguin ja accés a les enquestes de satisfacció. Perfecte. Jo, hola. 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 Ah, hola, jo tinc una pregunta. Sí. Una cosa, aquestes opcions, Jordi, les podrem trobar al campus virtual, si es volen practicar? Et refereixes a les guies? Sí, més o menys. O sigui, si jo volgués saber una mica les instruccions, diguéssim, per gravar el PowerPoint, això una mica, per si tenim accés. Sí, sí, mireu, repeteixo, això està a... ho trobareu a diferents llocs. És el Moodle, no? Al Moodle, sí. Vale, okay. Quan aneu al Moodle, ho teniu o a la mateixa sala que està enviant ara, que ja ha enviat al xat la Tània, que fica l'aula que està webinaris tag, allí l'última opció teniu les guies. I si no, vaig al principi, campus virtual, estic al campus virtual, aquí a la secció que està d'ajuda hi heu d'anar a activitat docent a distància. D'acord? Aquí tenim totes les guies aquestes d'aquests dies que estem fent, com avaluar, etc. i activitat docent a distància. Aquí se'ns obre la wiki, que ja hem estat veient també, i el que hem fet avui és, dintre de la secció aquesta, publicació de materials i recursos d'estudi, el 2.3, narrar un PowerPoint, aquí teniu la guia i teniu els vídeos per Windows i per Mac, i l'altre és, a la PowerSoft ho trobareu, a dintre de seqüències de vídeo capturant la pantalla, aquesta primera secció d'aquí, sense edició posterior. D'acord? Aquí, el del PowerPoint, per exemple, quan hi cliques, fixa't que demà en aquesta secció i teniu vídeo de Windows, vídeo de Mac i la guia ràpida. D'acord? Val, d'acord, gràcies. Perfecte, a tu. Merci, gràcies. Ara també estàvem comentant pel xat, el Christoph deia que quan gravo me salen dos rectángulos, el de la izquierda se me queda en rojo i no se ve nada, és normal. No sé si es refereix a l'Active Presenter o si es refereix al PowerPoint. Ara li anava a preguntar. Vale, sí, a veure a quina sí, refereix. Hola. Hola, soy Christoph. Hola, buenas. Yo estoy utilizando un iMac y cuando he puesto a grabar me aparecen dos rectángulos en vez de uno como aparece en el PC. Pero, ¿estás hablando de la PowerSoft? No, de poner PowerPoint. Te salen dos rectángulos cuando tú das a la opción esta de aquí, entiendo que es. De grabar. Voy para aquí, aquí, cuando tú le das aquí, ¿te refieres? Sí. Cuando tú le das aquí, grabar desde diapositiva actual, es que allí en Mac es distinto. Allí lo que te aparece, la ventana es algo distinta. Tú le das grabar desde el principio... Y el entorno no es igual. Lo que te hace, si no me equivoco, es como un pequeño recuadro aquí. Simplemente, mira, de hecho es que tenemos el vídeo. Espera una cosa. Podemos revisarlo aquí en el vídeo. Me voy aquí. Voy a revisar el vídeo este de aquí, ¿vale? El que hicimos. Porque el entorno es algo distinto. Cuando nos vamos a la sección... aquí. ¿Vale? Un poquito más para que desaparezca esto, le quito esto de aquí.
Aquí lo que te aparece, o al menos en la versión, ya te digo, la institucional, la de la URB, instalado en Mac, lo que te hace es, fíjate que te cambia, por un lado tienes aquí para pasar diapositivas, aquí te muestra la siguiente, aunque después esto no se ve en el vídeo, ¿eh? El vídeo después solo se ve esta parte de aquí. Y lo único que te da como controles es esta parte de aquí arriba, que tienes el tiempo y lo mismo que hemos visto antes, de la pausa o de parar la grabación, que la tienes aquí, parar la grabación. Y ya está, aquí no tienes las opciones ni del marcado, ni las opciones de la cámara, ni nada. Y tú dices que te salen dos rectángulos. Sí, exactamente así. Me sale igual. Lo que pasa es que la pantallita de la izquierda me sale en rojo y no veo lo que debería de ver en la derecha. Vale, eso no te parece, la parte de la diapositiva no te aparece, digamos, no es visible. No. Vale. Bueno, tendríamos que verlo. Esto si te parece, mándanos un correo a support.campusvirtual@urb.cat y aquí lo que hacemos entonces, nos podemos conectar en algún momento a través de Teams, compartimos la pantalla y miramos a ver qué es lo que está ocurriendo. De acuerdo, perfecto. Vale, lo miraremos así, en casos así particulares lo podemos mirar así de esta manera. De acuerdo, gracias. Mira, Tania te ha puesto el correo en el chat, ¿vale? Perfecta, doncs no sé si hi ha més dubtes. Sí, Jordi. També sí. La Maria Pilar Montesso diu que està provant el PowerPoint i diu que quan selecciona gravar, quan selecciona gravar, diu que li diu seleccionar intervalos d'animació i diapositives. Selecciona intervalos d'animació i diapositives i també narracions i entrades de làpiz i puntero láser. I diu... I vale, però jo crec que... He de seleccionar les dues? Vale, deu ser això. Sí, exacte. Això és què és el que inclourà dintre del vídeo. Per exemple, el dels intervalos és això, és de que el temps que dèiem que estarà cada una de les diapositives visibles. És que és un PowerPoint antic. Sí, és que sempre hem trobat això, de que diferents versions de PowerPoint, aquesta és una de les característiques que més canvia. Perquè realment canvia l'entorn, canvia les opcions, canvia el poder utilitzar la càmera web o no. Però vaja, simplement fixa't que són aquestes que tenim aquí, eh? Sí, ho pots marcar tot. Sí, simplement per això, perquè tinguis l'àudio associat i el temps que estàs en cada diapositiva, que crec que també és molt important. Vale, perfecte. Gràcies. A tu. Molt bé. Doncs, vale, entenc que no hi ha més dubtes, Tania. No, Jordi. Ja estaríem tots. Perfecte, doncs res més, només agrair la vostra assistència, esperem que us sigui útil totes aquestes explicacions que hem fet i que ens veiem aquests dies per la resta de webinaris que tenim, d'acord? Moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies a tots. Gràcies, Jordi.